Avui, a partir de les 11 del matí, el sector de l'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual i dificultats especials sortirà al carrer. Han decidit convocar una mobilització perquè denuncien que la falta d'inversió pública al sector està posant... Perquè la majoria d'usuaris tenen targeta rosa i hi ha un grup... Avui ha estat un clam desesperat. Representen a 40.000 persones amb discapacitat i dificultats especials que saben que si les entitats que els cuiden fan fallida, no tenen serveis públics que els emparin. Avui, les persones amb discapacitat i especials dificultats, les seves famílies i els treballadors i les treballadores de les entitats d'AES d'INCAT venim aquí per dir